Ja fa dies que pensàvem en el tema de l'energia solar, posar-la, entre altres coses, perquè creiem que en aquesta casa l'orientació és la correcta. Tenim una teulada que és pràcticament cara sud, el qual era bastant òptim. I creiem que és útil que cada llar tingui un punt de generació d'energia que ens ajuda a centralitzar una miqueta la generació. I és una energia que ens està arribant del sol i d'aquesta manera doncs la podem aprofitar. Vam conèixer la compra col·lectiva de les plaques solars amb Som Energia perquè jo sóc sòcia de Som Energia. Suposo que em va arribar un mail o alguna cosa d'aquestes i vam estar parlant i bueno, és una cosa que ens va venir de gust i vam pensar que era el bon moment de fer-ho i aprofitant aquesta fer-ho a través de Som Energia i col·lectivament. Bueno, Som Energia perquè és com una garantia, no?, de fer-ho, perquè els coneixem i tenim confiança. La consciència ecològica és una cosa que per nosaltres és bastant important. Sempre amb les nostres contradiccions intentem fer-ho de la millor manera possible. Les compres col·lectives de Som Energia són una possibilitat per posar les plaques d'una manera més descansada, en el sentit de que són pocs maldecaps, perquè ja et ve l'empresa que t'ho farà, a part tens la seguretat de que no ets tu sol, sinó que són un munt de gent, no? que està sota el mateix procediment, és una garantia de que les coses es faran bé. A més, el fet de fer la compra col·lectiva doncs, també permet que el preu sigui una miqueta més barat que si la fessis pel teu compte, no? A més de les hores que has de gastar, doncs mirant totes les parts implicades en una instal·lació d'aquest tipus. Aquesta compra col·lectiva sí que va suposar com una mica la guspira per poder fer el pas endavant, no? I dir, ostres, que ens ho estan donant fet, doncs aprofitem. Una miqueta, quan ja van haver-hi les reunions informatives de la zona del Baix Llobregat, nosaltres ja teníem decidit que volíem participar. I jo crec que en aquest sentit vam ser dels primers, no? que vam apostar. Seguiu per aquí. A buscar la canadesa. Avui aquí estan acabant de posar les plaques, estan acabant de fer la instal·lació, que van començar fa dos dies. Llavors esperem, si no avui, demà o quan sigui, tenir accés ja a la primera energia que vingui de les plaques, no? Es fa il·lusió, perquè és una mica màgica. Las compras colectivas aproximadamente son unas 15 que creo que están abiertas a nivel de toda la península. Hi ha l'assabentança de que Som Energia estava promovent el grup locals, ens van posar en contacte i evidentment hem aportat el nostre granet de sorra i la millor forma de fer-ho és participant de tot el projecte. Nos hemos reunido de forma regular durante un año y pico. Bueno, es un grupo motor que funciona a nivel local, promovido por Som Energia y en el cual pues una serie de personas nos hemos organizado para poder potenciar un cambio de modelo energético, asesorado por una serie de profesionales. El que fa és buscar aquells instal·ladors i aquells fabricants i aquella proposta que sigui més beneficiosa i, a més, que compleixin uns requisits a nivell econòmic, ètic i tot plegat, que vagi en la línia de tot el que seria la cooperativa de Som Energia, no? O sigui, des del tema d'ètic, ser cooperativa i tot plegat, i això. I es fan un concurs, el grup local fa un concurs, s'hi presenten diferents empreses, una empresa doncs són la guanyadora i aquesta és la que realment fa la proposta a tots els socis de Som Energia de la zona. Quan la gent es posa a col·laborar de forma col·lectiva, generen moltes opcions de poder fer projectes locals interessants. I de sentir-te que formes part també d'un canvi perquè tens molta més gent al teu entorn que ho està tirant endavant també, no? Cada grup local funciona de forma autònoma, entonces la forma más idónea, creo yo, para estar informado es que puedan entrar en la web de Som Energia y que busquen el grupo local de la zona, de toda la península, donde está abierta, a ver si en su zona está abierta la compra colectiva.
Us canviarem uns magnetotèrmics aquí per fer espai pels nostres equips, que és un magnetotèrmic perquè pugueu desconnectar la instal·lació fotovoltaica del quadre general. El que no teníem molt clar és quin tipus de plaques, quin tipus d'instal·lació volíem. TFM es va posar en contacte amb nosaltres, els vam passar informació sobre la vivenda, una miqueta com era el nostre cas, alguna foto inclús, crec, recordar. Miràvem quina instal·lació li podia encaixar segons el consum i segons la coberta que teníem, perquè els socis ens van fer arribar fotografies de la teulada, dels espais interiors i així, llavors vam fer un primer estudi, un preinforme que li vam dir. Ella la fumó desde abajo. I llavors vam fer les visites tècniques de tots els socis que van voler per prendre mides de les cobertes, comprovar el baixant de cablejat, veure les condicions una mica en les que es podia fer la instal·lació. Amb aquesta informació els ofertàvem el kit que creiem que millor se... Bueno, també he parlat amb el que havíem comentat al soci amb la visita, els ofertàvem el kit que creiem que millor se... Bueno, s'adaptaria a les seves condicions. I a més d'alguns extres que podríem haver observat, com ara optimitzadors d'ombres, el medidor de consum... És una pinça que es posa al voltant del cable i al centre de la xarxa i medeix el consum que... No vam tenir gaires comentaris a fer perquè ens semblava bé i a partir d'aquí doncs, ja vam començar tot el procés de contractació de l'oferta. Un contracte claus en mà consisteix bàsicament en pactar un preu únic per l'obra on s'inclouen tots els extres que hi puguin haver, es compten tant les hores d'instal·lació com tot el material i és un preu tancat. Doncs des de fa 2 anys que tenim plaques fotovoltaiques a la taulada de casa perquè vam participar en la primera onada de compra conjunta de l'Impuls Solar Vallès. El fet de no tenir emmagatzematge, sinó de tenir aquest sistema de generació d'energia i consum directe, el que fa és que procuris fer tot el consum d'electricitat al mateix moment que s'està generant a través de les plaques. O sigui, posar les maquinades, utilitzar els forns elèctrics o tots els aparells elèctrics en aquell moment en el qual les plaques solars estan generant energia. Són petits hàbits que vas canviant, no? Que són, per exemple, doncs el tema de si tens la possibilitat de programar els electrodomèstics, doncs els programes. Potser amb persones que ja tenen la discriminació horària, amb cases o instal·lacions que hi ha la discriminació horària, això ja ho han fet, no? Que saben que hi ha alguns períodes d'horari doncs que la tarifa és més baixa. Doncs això més o menys seria el mateix. Què fas? Doncs així que saps tu que la producció d'electricitat és més alta, doncs programes o saps que has d'anar a fer aquella maquinada o el rentaplats, per exemple, el programes de manera que coincideix o amb l'hora vall d'electricitat o que hi ha una generació més alta d'energia. Costa, bueno, com tot. Però, bueno, és anar canviant una miqueta els hàbits. Portem pràcticament ja 2 mesos que ens hem posat les plaques. Evidentment, això representa un canvi d'hàbits que nosaltres hem d'anar treballant i ens hem d'anar adaptant. I és un aprenentatge molt interessant per tots nosaltres. A nivell pràctic representa doncs, motors que feien funcionar a la nit, perquè estem en una zona rural, hi ha temes de rec, doncs que aquests canvis de... Mirem de potenciar aquests motors a les hores del sol per potenciar el màxim consum a aquestes hores en el qual el sol està treballant. Un cop estabilitzat el consum amb plaques solars, o sigui, un cop ja tens la dinàmica feta segons la generació d'energia, efectivament hem trobat un canvi amb la factura. De moment n'estem contents perquè realment, primer de tot, doncs veiem que estem contribuint a aquest canvi, molta gent et pregunta, molta gent, doncs, gent que sap que tens plaques, gent que, bueno, que es qüestionen instal·lar-se-les o no, si és un problema o no. Realment, un cop instal·lat no tens problemàtica, al contrari. A més, la instal·lació va incorporar també un programa en el qual veus la generació de l'energia que estàs fent i el consum que en fas, de manera que t'ajuda a gestionar-te i ser conscient també de com estàs gastant i utilitzant aquesta energia. En aquesta gràfica el que veiem és el consum de la casa durant tot un dia. En vermell seria el que estem consumint de la xarxa i en verd el que seria el consum directe de les plaques.
veiem a les 8 del matí que comencem l'activitat a casa i, per tant, hi ha un pic de consum. Durant tota la nit hi ha hagut un mínim, que seria la nevera, algun endoll que ens hem deixat endollat. Al migdia, que tenim un pic més de consum, i al vespre, efectivament, que hi ha molt vermell perquè tenim molt consum, però tenim poca generació d'electricitat de les plaques. A sota, el que veuríem seria quan comencen les plaques a generar llum, que en aquest cas veiem que és a partir de les 7 del matí o així, comença, hi ha un pic important a partir de les 11, i d'aquests dos colors, un és la generació i el groc el seria el que s'injecta a xarxa. Per tant, veuríem aquí un exemple d'un moment que tenim un consum bastant gran de demanda d'electricitat, d'on ve l'electricitat, bàsicament ve de les plaques solars. Tenim després l'aplicació, també ens afavoreix el que seria el resum diari del consum i de la generació d'energia. En aquest dia en concret vam generar 11,49 kW, dels quals en vam aprofitar un 53%. Vol dir que una part el que vam fer és consumir-ho de manera directa del que estàvem sol·licitant a xarxa, i de l'altra part el que vam fer va ser injectar la xarxa. I de tot el consum que vam fer durant tot el dia, que en aquest cas eren 13,26 watts, un 46% d'aquest consum el vam cobrir amb la generació d'energia de les plaques. Amb les plaques fotovoltaiques sense bateria, estàs estalviat a partir de dos canals. Una és perquè t'estàs evitant comprar energia quan la necessites, perquè te l'estàs autogenerant tu mateixa, i d'altra banda, la que estàs generant i tens excedent que no estàs utilitzant en aquell moment, la vens. Perquè aquí és que està connectat a internet i que està generant... Vol dir que tu generes l'electricitat i si no gastes l'electricitat en aquell moment, aquella electricitat el que fa és injectar-se a la xarxa. La cedeix a la xarxa i et retornen una quantitat de diners. Que el que fan és, en comptes de donar-te diners a metàl·lic, te'l descompten de la factura mensual del teu consum. El canvi més important que hem fet a casa degut a les plaques és intentar fer el màxim possible de maquinades. Aquí som 5 de família, esportistes, o sigui que en fem bastantes, en aquest horari. Fer coincidir l'utilització d'aquestes màquines elèctriques en aquest horari. La instal·lació de les plaques elèctriques ha tingut una repercussió, efectivament, a la factura. Bàsicament és que, per una banda, hem disminuït el consum elèctric, per tant, hem tingut cert estalvi, i d'altra banda, tenim uns ingressos en forma de descompte per a aquella electricitat que no utilitzem i que donem a la xarxa i, per tant, se'ns compra. Ara que s'ha obert aquesta possibilitat de poder instal·lar-se plaques solars a casa, crec que pot ajudar tant a economitzar, a que les persones que s'instal·lin plaques solars puguin estalviar diners de cara a la factura, com també d'aprendre una mica el consum que cadascú té a casa seva, perquè passa molt que la gent no sap ni què consumeix ni quina instal·lació té a casa. Llavors, potser és una oportunitat per les persones de saber què tenen a casa i què poden fer per millorar també l'estalvi energètic a casa seva. Allò que va motivar a la família decidir posar-nos a plaques solars, bàsicament són dos motius. Un és la consciència de la necessitat d'un canvi de model energètic del país, per tant, contribuir-hi. I d'altra banda, efectivament, fer l'estudi i veure que podien tenir un benefici econòmic. Aquest canvi de model que diem d'energètic és un canvi de model que passa per diferents vessants, no només mediambiental, sinó també social i econòmic. Tenim ganes de veure, no?, com realment com som capaços d'aprofitar, d'adaptar-nos als horaris de sol, d'aprofitar-ho durant l'estiu i durant l'hivern, no? És una mica entendre, acostumar-nos a la nova dinàmica, veure quan és el millor moment, quan és òptim, quants electrodomèstics som capaços de posar en moments d'hora de màxima de sol, quans no. Ho recomanaríem, doncs sí que ho recomanaríem. A més, podríem dir-ne tres beneficis o tres aportacions, no? Primera de tot, potser la més egoista, el tema de la reducció de la factura. La segona, té certa gràcia i cert orgull participar en el que seria el canvi de model energètic i formar part d'aquestes ganes de canviar les coses, no?
I tercer, tot això és un procés que a nivell d'educació, a nivell d'educació familiar, d'amistats i tot plegat, crec que també hi estem contribuint, no? Perquè vulguis o no ho expliques, a casa els nens ho veuen, ho comenten, no sé tal, això, si són visibles la gent quan ve a casa, ostres, teniu plaques, sí, ah, són de calefacció, no, són fotovoltaïques, ostres, tal, pum, i aquí, a partir d'aquí doncs, es genera també, vulguis o no, doncs, jo crec que és com una taca d'oli, que entre tots doncs, anem creant aquesta consciència de la generació elèctrica, no? Trobo molt, molt interessant la iniciativa que Som Energia ha portat a terme, en el qual implica a tots els grups locals de tota la península en aquest canvi de model, implicant a les persones. Saber que estàs connectat amb el sol i que estàs utilitzant aquesta energia et fa sentir molt millor. El més important és que quan estàs en contra d'un model energètic, primer has d'estar en contra, però després has de fer accions personals per treballar aquest canvi. Bona energia! Aquí la teniu. Autoproducció. Apunteu-s'hi. Val la pena. Per nosaltres i pel planeta.